Bé, bon dia. Avui en aquest PowerPoint parlarem d'altres tradicions de Catalunya. Comencem. A veure qui sap què és el primer que veurem. Molt bé, castells. En concret, aquests són la colla castellera Capgrossos de Mataró. I què són els castells? Doncs són torres humanes que es construeixen des de fa més de 200 anys i des del 2010 són Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat. I què significa això? Patrimoni cultural són tradicions que es transmeten de generació en generació, de pares a fills, a nets. Immaterial vol dir que no es pot tocar, és a dir, que no són una escultura, no són una estàtua, no són, per exemple, un pont, i de la humanitat és per tothom. I tot això ho protegeix la UNESCO, que és l'Organització de les Nacions Unides per l'Educació, la Ciència i la Cultura. A veure què és això? Molt bé, el Ball de Sardanes. I què és el Ball de Sardanes? Doncs és una dansa popular catalana considerada el ball nacional de Catalunya. És una dansa col·lectiva, en grup, que ballen homes i dones agafats de les mans formant una rotllana i puntegen amb els peus els compassos de la música interpretada per la cobla. I què és una cobla? Doncs és una agrupació musical catalana en la que predominen els instruments de vent. Està composada per 11 músics que toquen 12 instruments, és a dir, que algú en toca 2. Molt bé. Què és això? El ball de bastons. És una dansa popular molt estesa a Catalunya. Aquí, a la classe, en practicarem, d'acord? Hi ha diferents tipus de vestuari, coreografies i músiques depenent de la zona on es faci. Seguim. Aquest no el coneixem tant, és el ball de gitanes. En concret, aquestes són les gitanes de Sant Celoni. I què és? Doncs mireu, com podeu veure es fa en formació de colles de parelles en fila, nois i noies, amb castanyoles a les mans i picarols als peus. Salten i ballen al ritme de la música interpretada per una cobla, que ja hem explicat què significava. I des del 2011 és Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat, que ja ho hem explicat amb els castells. Aquí, el ball de diables. És una tradició catalana. La seva participació a les cercaviles i en els correfocs s'han convertit en una part essencial de les festes majors de molts pobles i ciutats. Segur que a les vostres ciutats, als vostres pobles, n'heu vist. Heu de vigilar molt, amb el foc. Ara anem a les tradicions gastronòmiques. Els calçots. A qui li agraden els calçots? Ui, molts nens i nenes us mengeu calçots. A mi m'encanten. I què són els calçots? Doncs són una varietat de les cebes. I es mengen durant els mesos de gener, febrer i març. Es couen amb llenya i es mengen acompanyats de salsa romesco. Que és bona. Seguim. Pa amb tomàquet. A tu no t'agrada el pa amb tomàquet? Mare meva. Amb lo bo que està el pa amb tomàquet. És una típica recepta de la cuina catalana. A casa, els pares, les mares, els avis, les àvies, inclús vosaltres, el pa i agafem un tomàquet, mireu. Consisteix en una llesca de pa, sucat amb mig tomàquet i amanit amb una mica d'oli i sal. Boníssim. Es pot acompanyar amb embotits o verdures. La castanyada! Boníssim tot aquí, mare meva! És una festa tradicional catalana que se celebra la nit del 31 d'octubre. Es mengen castanyes, panellets i moniatos. I la beguda típica és el moscatell, que és una varietat del vi. Es venen castanyes torrades i calentes al carrer, embolicades en paper de diari, anomenat paperina. I per últim anem a parlar d'una tradició molt estesa aquí a Catalunya, que és la Diada de Sant Jordi.
És una festa que se celebra el 23 d'abril amb el Dia del Llibre i la Fira de les Roses. Diu la llegenda que, després d'un combat molt dur entre el cavaller Jordi i el drac, aquest va caure travessat per l'espasa i de la sang que arribava a terra en va néixer un roser que floria cada mes d'abril. Per això és costum regalar roses per la diada de Sant Jordi. I fins aquí el nostre PowerPoint. En parlem? Vinga, anem!